No és important, és vital, no? Perquè el porta a porta al final estem identificant usuaris puntuals i per tant cal que el model s'ajusti a aquestes particularitats de cadascun dels usuaris, sempre amb un cert equilibri. Cada municipi és diferent, cada zona és diferent i per tant és molt important que estigui ben dimensionat i que tingui aquesta diversitat d'usuaris que tenim en la recollida. Sí, és possible, el que passa és que segurament és més complex que amb baixa densitat, però possible ho és. A vegades és més important com és l'espai públic que no pas el fet de tenir edificis plurifamiliars. El tema és que sempre, sigui amb el sistema que sigui contenidors a la via pública, siguin contenidors dintre de l'edifici amb un porta-a-porta col·lectiu, amb un porta-a-porta individual, sempre tindrem un percentatge d'incivisme i passaran coses. És el duet persones i residus, poden passar coses. El tema que hem de tenir sobre de la taula és quins objectius podem arribar amb cada model i en cada espai que estem analitzant per trobar la millor opció possible.